dies a l'any, jo crec que és poc, però són 3 dies a l'any de feina per al mestre de formació, que no hi ha alumnes, estem de 9 a 3 o 9 a 4 formació de mestres. Hi ha un dia i mig aquesta de pròpia escola, temes de pròpia escola, i després el resta de temps temes del municipals, diguéssim, o el que hem decidit per municipi. Llavors nosaltres també per part de direcció podem sempre dir que segons el conveni que hi ha l'associació de mestres o professors amb els municipis, hi ha una clàusula que posa que tots els mestres i professors han de formar contínuament i estar al dia. A vegades hi ha casos que no volem formar massa els mestres i professors, llavors podem posar-nos una mica durs, però això és desagradable per tothom. Aquest febrer, quan vam estar, doncs, com us dèiem, allà a Finlàndia, per exemple, va estar interessant parlar amb els sindicats, no? Vam anar a veure els sindicats de mestres, no? I el sindicat de mestres, doncs, ens van dir que ells no són un sindicat, diguem, reivindicatiu d'economia o de política, sinó sobretot de les condicions laborals. I la gent, pràcticament tothom està sindicalitzada, no, Peca? Pràcticament 90% i escaig, però és un sindicat que també publica coses, que els professors de tot arreu del país en aquestes revistes i en aquests medis, doncs, de molta qualitat publiquen i es difonen per tot l'estat. Les bones pràctiques, em refereixo. Vale? Certament hi ha un perfil de mestre investigador que es cuida des de la universitat amb un model de recerca-acció, de recerca i d'acció, no? I això els ajuda a després, al dia a dia, quan tenen problemes, doncs a buscar a veure què fer. I quan no se'n surten, van a veure amb ell. Llavors, no? A veure com ho resolem. Però clar, també hi ha una gran autonomia, no? I una paraula que no hem dit, que és confiança. I hi ha una gran confiança entre tots. Això sorprèn. Hi ha confiança de les famílies amb l'escola, hi ha confiança amb el director, hi ha confiança amb les famílies, hi ha una gran confiança. I hi ha un ambient bo en general a les escoles. No hi ha un ambient de tensió. Totes les que hem visitat, jo almenys mai m'ha donat la sensació que hi siguin. I això que algunes són molt grans, vull dir que, però hi ha un ambient de confiança i al mateix temps de respecte molt gran. Us deia abans que el mestre és molt ben valorat. Doncs una de les coses que sobta a vegades, per exemple, és aquest respecte, no?, cap al mestre i cap als altres, no? Començar una classe i tothom està en silenci. Per exemple, en una escola de secundària que vaig estar-hi aquest febrer, no? Recordo que estava la teva filla precisament fent l'examen de selectivitat del que seria la revàlida, que no ho han dit. Allà hi ha una revàlida de batxillerat fortíssima. Fortíssima. És així, no? I, bueno, pues, jo recordo que he entrat era un col·legi que hi havia de batxillerat, no? I vam entrar a l'hora que hi havia el menjador, no? Estaven dinant. Un follon allà, estàvem, doncs, tots els nois i noies, eren uns 1.000, crec, estudiants. Va tocar, diguem, la campana de la classe, i un silenci espectacular. Però espectacular, o sigui, passàvem per les classes i ens feia cosa, no?, entrar o dir res, perquè és que hi havia un silenci, hòstia, la gent ja estava fent classe. Vull dir que és un... I això també juga el fet de l'educació amb la responsabilitat, que avui no hem parlat, no? Però que l'educació a casa, a les famílies finlandeses, s'ensenya. No? El fet que primer ets tu el responsable de la teva vida, després som la família i després l'escola. La gent té una actitud de molta responsabilitat davant de tot. I això també implica el professorat, no? Que és molt responsable. I tu has dit una cosa que em sembla interessant, i és que ara estan fent el currículum, per exemple, no? El currículum del govern central el dissenya amb un percentatge petit. On te'l fan, sobretot, és a nivell municipal, no, Peca? I a nivell de classe d'aula.
Llavors, el mestre, els mestres han d'estar preparats per fer això. Sí, les bases de la... Això és important. Sí, del ministeri que es van presentar 2013, al final de 2013, llavors es van consultar, estaven en internet a veure, aquests blogs per comunicar i fer comentaris i tal. Llavors les bases es van fer segons això, els comentaris i tal, que ara estan acabades i ara estem treballant a nivell municipal els temes, com es concreten i tal. Molt bé. No sé si hi ha alguna pregunta més de la sala. En tot allà farem l'última pregunta. I... Francesc. Espera't, Francesc. Gràcies. No, jo volia demanar una qüestió relacionada amb alguna cosa que havia llegit en articles del Xavier parlant de Finlàndia ja d'anys enrere i que em sembla que en el llibre també ho esmenta. Que és que es considera que una de les claus de l'èxit educatiu és perquè els mestres tenen unes expectatives molt altes de fins allà on poden arribar i on poden exigir dels seus alumnes. És a dir, que hi ha una exigència però basada en una actitud positiva. És a dir, exigim perquè els alumnes... amb la nostra ajuda, i podran arribar. No? I em sembla que això, no sé, us volia demanar l'opinió, però em sembla que marca una diferència amb l'actitud que de vegades tenim aquí, en què l'exigència es presenta, es viu, d'una manera molt negativa. No? S'exigeix per fer entrebancar la gent, diguéssim. Aquesta és una mica l'actitud que hi ha, o no exigim pobrets perquè no hi arribaran. No? És veritat això que hi ha unes expectatives altes, per exemple, que expliquen l'èxit en comprensió lectora? Bé, jo crec que les escoles i els mestres són exigents, però clar, s'intenta ser sempre positiu. Això és, tothom sabem que si et dic que sí que pots córrer el marató, podràs, però si et dic que em sembla que no ho faràs, i potser no ho fas. Això amb els alumnes també funciona, però amb els nanos especialment. I l'educació especial s'està posant molt èmfasi ara amb aquest tema. Inclús tant que, per exemple, per raonar per què has tirat els llibres i tot, i no pensar-lo massa, sinó pensar al moment que t'has portat bé i intentar reforçar això, no raonar per què has fet això, per què, perquè hem trobat que no trobem, tenen respostes als alumnes petits per tot. Llavors intentar forçar això el tema positiu. Ho sento, un altre cop no he captat gaire el gra de la pregunta, però ja sí. Igual tu. Demà el degà de la facultat de Helsinki suposo que dirà precisament una de les coses és que hi ha expectatives positives per tots els estudiants. Això primer amb els estudiants de la universitat, és a dir, amb els nostres, no? Amb vosaltres, no? Però després amb tots els altres. Ara, amb recursos, és a dir, amb logopedes, m'entens, a més amb ajudes immediatament en el moment en què es detecta que hi ha una dificultat. Perquè una cosa m'han dit, però important és, no es pot esperar un any que un nen es faci malbé. No podem esperar un dictamen o no sé què, o demanar a no sé qui que ens enviï no sé què, l'hem d'agafar immediatament. I per això el PECA té les mans lliures per dir, doncs agafo aquesta persona o agafo, m'entens, aquest altre. Clar, però l'expectativa, la creença en què no hi tu podràs, jo crec que és molt important, no? Aquesta mirada en positiu cap a la humanitat i cap a la confiança. Té la cosa que abans he dit, la paraula confiar. És això, és confiar en que tu te'n podràs sortir. Però clar, cal veure si necessites alguna cosa més o no, i llavors jo també t'he d'ajudar en aquest sentit. Però hi ha una mirada que jo crec que és de confiança. No sé si t'he contestat. Nosaltres a la nostra escola tenim relació amb la Universitat Catòlica de València. Tenim practicants de magisteri que fan la pràctica final a la nostra escola i una altra, llavors, no gaires, però uns quants. Llavors,
ells a vegades comenten això, que a ells els sembla estrany que el mestre no es posa més en veu, més entusiasme per controlar els alumnes, i nosaltres en canvi intentem sempre que sigui un, diguéssim, com autocontrol i tal, però els sobta una mica això, que l'estil és, diguéssim, no sé si explico, que massa suau, diuen alguns. Molt bé. Moltes gràcies. Un agraïment col·lectiu i divers a tots vosaltres. També un agraïment, com a degà de la facultat, per haver tingut l'oportunitat de fer aquesta primera activitat en un espai de la Universitat de Vic, amb possibilitat de que l'hagin seguit des d'altres llocs, com els temps actuals permeten. Dir-vos que el simposi segueix demà, ja us ho he dit a l'inici, en uns espais de Barcelona, que les activitats del simposi les podeu seguir per streaming des de Vic, si avui les han seguit des d'un altre lloc, les podeu seguir, les conferències i les ponències que hi ha. També hi ha un hashtag de Twitter, SimpoMIF, des del qual doncs, es pot fer seguiment de les opinions que vagin sorgint. Res més, i sí que per acabar jo em penso que un agraïment molt, molt especial i molt de veritat al Pekka Tuukkonen i al Xavier Melgarejo, perquè malgrat que havien preparat, i us ho puc, diguéssim, confirmar, un munt de diapositives de PowerPoint, jo crec que la seva paraula i la seva experiència directa han sigut capaços de transmetre'ns algunes idees molt importants per apropar-nos a un sistema educatiu diferent, segurament a un perfil de professorat que és el que ens interessa a la majoria dels que estem aquí diferent, i que pensant en els qui esteu estudiant la carrera de mestre, esperem que us hagi obert les ganes, però també la porta, de viatjar a Finlàndia i a altres llocs per conèixer sistemes educatius diferents del nostre. De veritat, moltes gràcies, Xavier i Pekka, i agrair-vos les vostres aportacions. Molt bona tarda.